Aquest gest serà cada cop més freqüent a la Garriga. Per Setmana Santa, la Torre Domingo Pujades i Casa Cotet, dues de les joies modernistes que hi ha a la localitat, es podran començar a visitar regularment. És un dels fruits del conveni que el consistori va signar a principis d'any amb autisme a la Garriga, que és qui regenta diverses de les cases d'aquest estil que hi ha al municipi. L'objectiu és clar, ampliar l'oferta de cases modernistes per visitar. De les cases que vivim a Autisme a la Garriga, hi ha dues cases especialment, especialment boniques de cara al modernisme, i per tant obrim les portes a les parts nobles de la casa perquè puguin ser visitades. Són les cases que nosaltres en diem llarg cau blanc i llarg cotet, que en realitat és la Torre de Domingo i la Casa Cotet, que són dues cases de principis de segle XX, la, en realitat cotetes a finals del segle XIX, i són realment joies del modernisme. Aquestes dues cases formaran part de les rutes guiades especials que visitaran diversos punts modernistes de la localitat per Setmana Santa. En elles es podran veure joies d'aquestes dues cases, com els vitralls o la llar de foc en l'obra de Lluís Planes o els detalls de Casa Cotet, construïda per Emili Sala. És una contraprestació que pensem que fem al poble de la Garriga, ja que ens acull de manera magnífica i per tant volem que ens vinguin a veure. Els convenis per ampliar el catàleg visitable també inclouen la Casa Artur Santa Maria de Planes i Calvet, Casa Bosch de Manuel Raspall i el Cinema Alhambra. Més endavant es podrà visitar també el Teatre El Patronat.